La bona lletra, amb Vicent Ussó. Hola, Vicent, benvingut. Hola, gràcies. Continuem amb el curset particular que ens dones de narrativa. Avui què toca? Doncs avui parlarem d'uns finals especialment molestos. No sé si a tu et passarà, però imagina't la situació que el protagonista està en un carreró sense eixida, quan ja tots els perills se li tiren a sobre, i de sobte es desperta i ens adonem que tot allò pel qual havíem patit tant era únicament un somni. Jo no sé si a tu t'ocorre, però tinc la sensació que m'han estafat una mica, no? I intentarem explicar per què passa això, i per entendre-ho caldria saber una mica què són els nivells de realitat realista i fantàstic. Així que avui el tema és els nivells de realitat. Exactament. Comencem. Sí. Doncs comencem un poc per definir-lo. Seria la relació que existeix entre la posició en la qual se situa la narració, això vol dir els fets, però també el narrador, i la que ocupa el lector, que sempre és la realitat, no? Això no canvia. N'hi ha diversos nivells de realitat. Els més importants, per fer un resum, serien el subjectiu contraposat a l'objectiu, és a dir, el narrador-personatge que conta des del seu punt de vista seria el subjectiu, el narrador omniscient, així en termes generals, seria el nivell de realitat objectiu. Però el que ens interessen avui són els nivells de realitat realista i fantàstic. I un altre concepte, que és que en les primeres pàgines el lector i l'autor sempre signen un pacte. El lector accepta les regles del món al qual s'està introduint, el món del relat, per exemple, el tipus de narrador, el tipus de llenguatge, el to del relat, el nivell també de realitat, i l'autor es compromet a respectar aquestes regles. Si no ho fera, el lector se sentirà traït i aleshores perdrà el poder de persuasió, el text perdrà el poder de persuasió, en la qual cosa ho haurem perdut tot. Traït, estafat, avui comencem amb uns adjectius. Traït i estafat, adjectius. Sí, avui anem forts. Bé, anem a poc. Explica com és cada nivell de realitat. Comencem pel fantàstic, per exemple. Per exemple, el nivell de realitat fantàstic seria aquell món en els quals les coordenades no es corresponen al nostre món real, al món que coneixem, no? El grau de separació entre les normes del món real i les del món inventat, les del món de la narració, pot variar, pot ser molt ampla, pot ser absoluta o pot ser simplement de matís. Per exemple, algunes distopies actuals, com el conte La serventa de Margaret Atwood, que si no ens hem llegit el llibre haurem vist la sèrie. La sèrie és de Wood. Doncs és una realitat que podem identificar més o menys, però n'hi ha algunes modificacions bastant substancials que trastoquen completament el sentit. Però hi ha altres novel·les, em ve al cap, per exemple, Els desposseïts, d'Ursula K. Le Guin, una de les grans autores de ciència-ficció, on planteja mons completament diferents al nostre, molt distants, amb regles completament diferents. I aquesta és la principal dificultat de les obres fantàstiques, que en inventar-se les normes de funcionament d'un món completament nou, doncs no tenen referències. Nosaltres, els que fem novel·la realista, diguem, sí que tenim les referències de la realitat. Però millor serà que escoltem un fragmentet d'una de les obres fantàstiques més conegudes de la història. Que el tens preparat, aquesta. I tant. L'escoltem. I vaja si la va fer créixer, molt més de pressa del que s'imaginava. Abans que haguera begut la meitat del flascó, va adonar-se que el cap li tocava el sostre i va haver de doblar-lo perquè no se li trencara el coll. Va córrer a soltar la botella mentre es deia: «Ja n'hi ha prou, espere no seguir creixent. De tota manera, ja no passe per la porta. Tant de bo no haguera begut tan de pressa». Per desgràcia, era massa tard per a pensar en això. Va seguir creixent i molt prompte va haver de posar-se de genolls en terra. Un minut més tard no li quedava espai ni per seguir agenollada i va haver d'acomodar-se agitada, amb un colze contra la porta i l'altre braç entorn del coll. Però no parava de créixer i, com a últim recurs, va treure un braç per la finestra i va posar un peu pel fumeral, mentre es deia: «Ara no puc fer res més, passe que passe. Què serà de mi?» El fragment és de... d'Alicia en Terra de Meravelles, la novel·la de Lewis Carroll, que comença amb una escena aparentment realista. Alicia està asseguda sota un arbre mentre la germana llegeix un llibre, està avorrida, i de sobte canviem ràpidament a un nivell de realitat fantàstic, perquè passa un conill blanc, vestit amb jaqueta i amb armilla, i amb un rellotge de butxaca que no para de mirar. Que té molta pressa. Té molta pressa, i Alicia, com que està avorrida, els segueix i entra al cau del conill i cau per un pou fins que a terra, diguem, en una realitat completament diferent. Un món amb unes regles completament diferents al nostre, on hi ha animals que parlen, exèrcits de cartes, de naips, situacions quina més insòlita. Tenim elements reals en el món d'Alicia, tenim arbres, tenim cartes, tenim cases,
però els paràmetres de conducta, les regles, són completament diferents. I el lector les accepta i se les creu en virtut d'aquest pacte inicial, segons el qual, quan agafem un llibre, ja sabem que ens introduïm en un món completament nou, que pot tindre regles pròpies diferents de les nostres, però que això forma part del contracte, diguem, que se signa entre autor i lector. L'autor té llibertat absoluta per establir aquestes regles, hauran de ser coherents entre si, etc, però d'entrada té llibertat absoluta, però no té gens de llibertat per a vulnerar-les. Una vegada les ha establert, no les pot... No pot passar per damunt d'elles, sinó que les ha de respectar. Això és el nivell de realitat fantàstica. I quin compromís adquireix el nivell de realitat realista? Doncs es regeix per les mateixes regles que el nostre món actual o el nostre món passat, perquè podria ser la realitat immediata, l'actualitat, o pot ser també el segle XIII, el segle XII. Per tant, l'autor no les ha d'inventar, sinó que ha d'aguaitar per la finestra si és l'actualitat, o haurà de documentar-se si es trasllada a èpoques passades. Té l'avantatge que, com que no se les ha d'inventar, la coherència interna és més fàcil d'aconseguir, simplement amb una documentació és suficient, i també està regit per el mateix principi. Si vol mantenir el poder de persuasió, haurà de reproduir-les fidelment i respectar-les. No pot fer excepcions quan li convinga. És a dir, quan no sàpiga què fer, no pot dir ara me les salte i m'invente una coseta nova. I jo crec que per contrastar podíem escoltar un fragment d'un nivell de realitat realista. Clar que sí. Vaig demanar a l'infermera que em portava el dinar si seria tan amable de voler obrir-me la bosseta de cacauets que hi havia, com les que ofereixen en les safates del menjar que serveixen als avions. Uns sobres de plàstic que jo no he estat mai capaç d'obrir, i llavors ella l'agafà i l'esquinçà amb habilitat. Era la mateixa membre del servei auxiliar que m'havia llançat amb venjatiu menyspreu que quan havien intentat instal·lar bidets als banys, els malalts ben aviat havien fet caca. I em preguntà amb condescendència si és que jo no havia viatjat mai, i jo, per no voler ofendre-la, vaig respondre: bé, sí, és clar, una miqueta. Havia viatjat una miqueta. Una miqueta. Una o cap. No? O cap. En tot cas, havia viatjat en tramvia, perquè l'obra és el tramvia de Claude Simon, traduïda per Joan Francesc Mira, i el nivell escollit per l'autor, pel narrador, és realista, per tant reprodueix fidelment els patrons vigents en el moment en què està ambientada la novel·la. Però el Nouveau Roman m'interessava especialment aquest fragment, perquè el Nouveau Roman, que és el moviment literari al qual està escrit, diguem, Claude Simon, es proposava complir una segona regla, que era depurar la novel·la de qualsevol indici de psicologisme, és a dir, utilitzar un nivell de realitat absolutament objectiu, sense entrar en la ment dels personatges i simplement fent-nos arribar allò que pensen o allò que senten a través dels gestos, diguem, externs. Aquesta regla d'estil també forma part del contracte inicial que es signa d'alguna manera entre autor i lector. La introduís l'autor perquè considera que aquesta és la millor manera, però després tampoc la podrà vulnerar per el mateix que dèiem abans, perquè correria perill el poder de persuasió. Comprès. I es pot fer un canvi de nivell de realitat dins de la mateixa novel·la o això és molt arriscat? És molt arriscat. Si és de menor entitat, si no afecta el nucli gros de la novel·la, pot ser fins i tot desapercebut, però si és de gran transcendència l'autor ho tolera malament, especialment si s'adona que és una solució per eixir d'una situació en la qual l'autor no sabia per on pegar. Clar, aleshores, si s'amuda es deu a la incapacitat de l'autor, a la falta de treball, en fi, el que vulguem dir-li, aleshores el lector en tota la raó del món s'emprenya, no? Per això tolerem determinats canvis menors, un somni que no tinga transcendència el podem tolerar millor, però el que ja no tolerem bé és quan el protagonista, com dèiem al principi, està en una situació crítica i de sobte arriba el setè de cavalleria en forma de despertador. És clàssic el conte, sobretot d'escriptors principiants, en què al final sona un despertador. Doncs aleshores ens adonem que tot el nostre patiment, tota la nostra empatia cap al personatge i tot el que havíem patit per ell, resulta que no tenia sentit perquè el bon estava dormint. Aleshores ens sentim, com dèiem al principi, estafats. Doncs molt bé, Vicent, ja sabem això dels nivells de realitat. Gràcies. Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Adéu. Adéu. Plaer de ma vida. El plaer de...